Una convenció on venen els professionals de tot el món, cuiners que venen a mostrar els seus plats, però també a descobrir aquelles ofertes que puguen oferir les diferents províncies, els diferents territoris. I per tant, Castelló Ruta de Sabor tenen que estar també presents per donar a conèixer els nostres productes. Que si fomentem el consum dels productes de la província de Castelló, el que generem són recursos per a productors, elaboradors de producte o també per als comerços de la nostra província o restaurants. Per tant, és important posicionar aquell producte que tenim, aquell producte de qualitat, com és els productes que estan dins de la marca Castelló Ruta de Sabor. Castelló Ruta de Sabor és la despensa del Mediterrani. Tenim una província de costa, d'interior, amb diferents climatologies i diferents orografies, i per tant tenim productes de molta qualitat que tenim que donar a conèixer i tenim que fomentar el seu consum.